Mira, mira, Chaco, pero... que son por así. Es igual. No, que si no me digan... Bueno, va. Comencem la talla, avui el 91è. Tenia que vindre Llorenç, però un imprevist d'última hora, com sempre. Pues no mos ha pogut vindre. Aprofito per dir-li que estem cebant-lo en pastissets, Coca-Cola i l'aigua, a veure si... No hi ha manera. Sí, un dia d'estos s'allarga. Bueno, comentar-vos que avui ha hagut un altre accident a la A7, allà a les Gavarres, on, al centre comercial, i ahir també vam tindre un aquí davant a Marisol, a la gasolinera. Sortia una furgoneta i per detrás la va agarrar un camió. Que raro, el camió mai ha participat. Bueno, a veure, sabeu que passa que a vegades les imprudències d'alguns fan que el transport és més pesat. Però el 90% que estan implicats els camions. Però bueno, tampoc li hem de donar la culpa a ells. Moltes vegades són... A veure, és molt difícil aturar un camió de tantes tonelades. Igual com els tenen aquí, també els tenen... Mira, jo ho vaig posar l'altre dia que val més una vida que no que paguin els camions. Que se busquen la vida i que no vulguin pagar, que se la busquin. Però... No per culpa del que passi el camió, que el 90% dels accidents són per culpa del camió, ha de morir gent. Bueno, però a veure, està clar que moltes vegades estan els camions, però ells també tenen dret a passar per aquesta carretera. Jo no dic que no tinguin dret, això no ho dic. I sobretot, quan demanem la gratuïtat de l'AP7, passen en forma. La demanem per tots. Aprofitant el que diu aquest home dels camions, avui el minut de silenci el farem, ja que també van fer la motorada, que ara després vos comentaré. Sabeu que van tindre la brillant idea, la Generalitat, apoyat pels ajuntaments del territori, d'aplicar unes bonificacions als camions. I van pensar que la millor solució era aplicar-ho al peatge d'Ulldecona a Vinaròs. Avui farem un minut de silenci per una xica de voltants de Castelló. No sé si era d'Alqueries, del Niño Perdido o prop de per allí. Fa uns anys... Aquella xica circulava en direcció Ulldecona per aquella carretera. Sabeu que aquella carretera no té ascens, està molt malament el paviment, i van pensar que de ficar un radar, justament a l'entrada del canal. Un radar que va durar uns mesos perquè la gent va anar i li va trencar l'òptica, el davant. Mesos després li van pillar el fil de la llum. I uns mesos després li van llevar la tapa i ja s'ho van emportar tot. Però allí si passeu està la capsa. Doncs bueno, això és una manera d'entendre el manteniment que tenim de les carreteres del territori. Doncs bueno, aquí la xica circulava en la moto aquella i davant d'ella anava un cotxe. Aquell cotxe en vore la capsa al radar va frenar. Va frenar quasi en sec. La xica de la moto no va poder esquivar-ho. I va tindre la mala sort de tindre un accident mortal allí. Doncs penseu que per aquella carretera volien aplicar les bonificacions als camions. Sempre hem dit que això no. Fem un minut de silenci per esta xica i esperem no... Bueno, sempre anem comentant coses, però és la realitat de la 340 i les carreteres que tenim al territori. La setmana passada vos comentava de la motorada que vam organitzar.
organitzàvem en mateix moment també el tall d'Amposta. Sé que molts estàveu al tall d'Amposta, però molts també vau vindre en les motos a la marxa que vam fer. Va anar prou bé, vam ser un centenar de motos. A sortir la notícia a diaris de la Comunitat Valenciana, i quina casualitat que aquí a Catalunya la notícia no ha tingut molta repercussió, no sé per què. Potser hi ha gent que això no li agrada que vagi. Possiblement també hi ha gent que no té ganes que el moviment veïnal transversal continuï. Però bueno, nosaltres, com sabem, el pressupost de la motorada, per a aquells que se pregunten qui mos subvenciona, van ser 50 euros. O sigui que en 50 euros els veïns podem organitzar una motorada. Agrair als motoclubs que van participar, també als municipals d'Alcanar, els Mossos d'Esquadra, Guàrdia Civil, els municipals de Vinaròs, i també a l'Ajuntament d'Alcanar, per haver-nos notificat el divendres a les 12:30 que ens autoritzaven la motorada i que ens diuen que el port no podia ser perquè estava ocupat. Mitja hora més tard tancaven. O sigui que estem molt agraïts. També ens va fer, quan vam presentar el document del prou, també ens van contestar uns minuts antes de tancar. Bueno, sabem que tenim molta feina, sabem que alguns no venen aquí. Este ventall, vale. És de casa. Sabem que tenim molta feina i alguna vegada ens han dit que no poden vindre aquí als talls. Moltes vegades us han dit que no podem venir aquí al tall perquè tenim molta feina i en dijous dona casualitat que és l'únic dia que tenim secretària. Interventor. Ho dic això perquè el dilluns dia 5 ens reunirem els veïns i alguns alcaldes a la Federació de Veïns d'Amposta. Serà la primera reunió que tenim més o menys oficial en ells. Anirem diferents representants del moviment i també, si voleu vindre la gent que vulgueu, també teniu les portes obertes. Nosaltres no tenim res que amagar. Dóna la casualitat que l'alcalde d'Alcanar de moment tampoc pot anar. Tots són casualitats per ells. Que tenen molta feina, ho acabes de... Bueno, encara li queden uns dies per pensar-se si realment pot anar o no pot anar. El millor és que no vol donar la cara. Deixem així, vale? Nosaltres serà la primera reunió i es plantejarem als alcaldes que els que vulguin anar amb nosaltres, que vagin amb nosaltres. Nosaltres, el nostre lema no ho canviarem i el que volem, tampoc. Ho hem dit sempre, l'autopista gratuïta des de Penyes Colàs de l'Hospitalet, ja, com fica el cartell, després que no se renova la concessió, i ara totes aquestes coses que ens volen imposar, com poden ser la doble línia contínua, la limitació de velocitat a 80 i les rotondes. Dels alcaldes que vindran, dos ja han firmat les mocions aquestes als ajuntaments conforme estan en contra de lo que han dit, de les rotondes, de la línia contínua i de la velocitat limitada a 80. Això serà el dilluns dia 5 a les 8 de la tarda a la seu de la Federació de Veïns d'Amposta. Qui vulgui vindre, estan les portes obertes. Més que res perquè nosaltres no tenim res que ocultar als veïns ni a ningú. Comentar-vos que este mes continuarem en els talls de 25 minuts, perquè sabeu que l'agost està fent llarg i ens ho allargaran fins al setembre. Sabeu que encara tenim molt de turisme. Bueno, potser en altres llocs sí, aquí ja ens fiquem en dubte si tenim tant de turisme. I per això seran els 25 minuts diaris, com estem fent, i bueno, diaris en posta i setmanals aquí com estem realitzant. I també el que vos vaig comentar la setmana passada, que realitzarem
un acte extraordinari cada setmana, cada mes. La motorada va ser un i ara estem mirant de fer una bicicletada. Contactarem en les associacions de ciclistes, penyes, grups d'amics. També m'han donat el telèfon d'un club de mountain bikes. El que volem fer és el que vam fer l'altre dia en motos, fer-ho en menys distància però en bicicleta. També poden participar els que no són professionals, tipus ara nosaltres. Jo aniria detrás de la furgoneta, tipus cotxe escova, replegant tota la gent que no podran. Que pinche, que pinche. Vale? Que pinche. I, a veure, el que vam intentar fer l'altre dia és que els veïns som afectats per esta carretera, però també un col·lectiu bastant important com pot ser el de les motos, i ara implicarem també a la gent que va en bicicleta. L'altre dia miràvem i fa dos anys va morir un xic d'Ulldecona de 66 anys. Me sembla que va ser al maig del 2014 al pont de Sol de Riu. Allí la carretera l'han intentat fer moltes vegades ampla, però el pont sempre ha sigut el de tota la vida. Pues bueno, este home, 66 anys, ja jubilat, anava en bicicleta i va tindre mala sort que va passar un camión i sabeu que a vegades quan va a prop l'absorbeix. Pues bueno, va fer cap baix del remolc i desgraciadament va perdre la vida. Intentarem que tots els col·lectius que ens afecta la carretera poguéssim dir la nostra i manifestar-nos. Ahir vam tindre, per desgràcia, vam tindre un petit susto, un home gran que va vindre i va passar una bicicleta pel costat. Sabeu que els Mossos no havien tallat la carretera correctament i al girar-se li va agarrar una pujada de pressió, una baixada, no ho sé. Aquesta persona s'està recuperant, no vam tindre un petit susto, però afortunadament. I com sempre dic, ara és el moment de dir la vostra, si algú vol... Si algú vol fer preguntes o algo... Ningú vol... Pues bueno, és igual, ja ho veig que ja ho veig que... Espera, pues jo també veuré, espereu-vos. No, no, jo ho poso. Té un exemple. Bueno, comentar-vos que la reunió que farem els alcaldes, los parlarem del perill que suposa un derrotot de ser solo trams, de lo que ens volen fer, de la doble línia contínua. Ja vos ho he dit moltes vegades, això que farà és que molts de veïns tindran problemes per anar a les seues finques, possiblement molts de camins els tancaran perquè tindran accés per la mar. I el que avui estem aquí manifestant-nos bastanta gent d'aquí uns dies, serà la gent que sortirà molt perjudicada d'això. Estem dient també que estem a favor de que es milloren els accessos als pobles, però en un criteri de que no volem que les cases siguin lo vinorós de fa un munt d'anys, quan allà hi havia moltes retencions, i tampoc volem que, per exemple, Camarra sigui l'aldea de fa un munt d'anys, quan allà també hi havia retencions. A Vinaròs en tindré la solució de fer una variant. Aquí m'assembla que per una rotonda una variant no me la faran. I també dic que molta gent ha parlat, bueno, mos coneix a la Foment com es tracta aquí al nostre terre. Sabeu los trens que no arriben a cap hora, sempre van en retras, doncs hi ha gent, hi ha alcaldes que confien en Foment perquè mos faiguen 11 rotondes i després apliquen les bonificacions i la gratuïtat a la gent d'aquí. Però què passarà si mos fan les rotondes, la doble línia continua i no mos fan la gratuïtat? De qui serà la culpa? Suposo que igual que van fer les dos rotondes entre el Perelló i l'Ametlla,
Si allí van aplicar estas medidas, también ya se han podido hacer aquel tram gratuito. ¿Por qué no lo han hecho? Porque eso lo están amagando todos los ayuntamientos. Estem mirant de quan sortiran les obres. La licitació d'obres ha sortit, però el concurs pareix que encara no ha sortit. Estem mirant si a principis de setembre sortirà. De moment tot està parat, però sabeu que igual pot que surti uns dies i al cap d'unes hores se vagi fent. Tota la gent que tenim al grup de Facebook ens està enviant fotografies d'accidents, de gent que pesa una doble línia que continua igual va adelantant. A mi m'ha passat sí. Un camió. Sí. Anava 80, anava això. Sí, bueno, això és perquè avui ho miràvem a un foro de transportistes, nos estan apretant molt. En horaris i carga i de tot això. Sí, han de jugar amb la vida de la persona. Nosaltres, la veritat, se fa molt pesat anar des de l'Hospitalet fins aquí. En la línia continua com es van fer ara. L'altre dia vaig vindre de Barcelona i, claro, una vegada abandones l'autovia, te trobes a camions. Pues bueno, detrás d'un camión, i quan vam arribar a Amposta, allò que dius, bueno, ara tots els cotxes que circulen detrás del camión tindrem l'oportunitat d'adelantar. No va ser així. Els camions se van ficar adelantar entre ells. Pues, no sempre ho fan. Pues, ja, però... T'ho juro, mira, sabeu què passa? Que quan conduïsses no pots fer fotos i treus el mòbil ni res. Però que això està passant constantment al pont aquell. I el doble carril del Perelló també passa. Sí, sabem que està passant això. I el Perelló que fa que és molt, molt poc tros, de passar una vegada i una altra. Dis, dis. Ho vull explicar, perquè jo faig cas al Perelló. El que faig és anar baix al pont i va, va, tot fa avançament. I aquí, intentar publicar algun paper cert del Facebook. Però la cama d'aquí no puc pujar el vídeo per això. Els vídeos, els vols per això. Per això, quan vaig a cosar la porta de diners per poder comprar la cama que me pugui clavar els vídeos, els vols per això. I així poder ensenyar els vols que també ensenyant. El otro es un pequeño adelantamiento que buscamos en el cajera, pero cajera como a buco y a 5 batas de aire, es el coloca que se hacen adelantar todos los pubes, el cargante pube adelantar y a muy es que van a robar un camión, un coche a van y tapa. Lo que digo es verdad. El otro día... A un día pasa algo. Vale, vuelve, Pau, vuelve. Vuelve. Vuelve, Pau. Bravo, bravo. Lo que diu ell és veritat, aquell pont d'Amposta és l'únic tram que hi ha possiblement en molts de quilòmetres on se pot adelantar. I la gent, els transportistes aprofiten i hi ha gent que no se pot esperar a arribar allí. És més, veus que ara estem tallant 25 minuts? Doncs hi ha gent que no se pot esperar 25 minuts o 15 aquí. La gent porta pressa i el que està provocant això, la foto que esta setmana van penjar al Facebook d'un cotxe adelantant un altre, allí va ser on l'any passat va perdre la vida un camioner i allí va ser on a principis d'any, en aquell ciprés que es veia al fons, on va haver l'accident entre un camió i una caravana en dos morts. ¿Vale? La gent ara el que passa que en una doble línia continua ja no sabem on està el perill. Antes tu sabies que arriba una línia contínua volia dir que venia una curva, un canvi de rasant. Però ara què fa la gent? És igual que sigui una curva o un canvi de rasant, la gent no ho sap. Se fica a adelantar perquè porta pressa. Sempre hem sigut així, sempre hem portat pressa. I el que estem dient és que totes aquestes mesures que volen aplicar Foment i que els alcaldes algun dia van estar a favor, el dilluns sabrem si encara estan, l'únic que farà és que tota la gent del territori, cada vegada que tinguéssim que anar al metge, ens tocarà matinar més.
Els taxistes cada vegada el recorregut li costarà més. I tota aquesta gent que són pagesos que van en el tractor, possiblement per anar a una finqueta aquí davant, no es tocarà anar des de l'àngol fins aquí si fan una rotonda. Perquè aquesta és l'altra. És que Déu fa això. Jo per baixar les cases tinc que anar a l'àngol i vindré. Sí. Ja veus que estic aquí. Sí. Aprofitant això... Jo de l'àngol la sol de riu. Aprofitant això, sempre que tallem en posta, veieu com per la carretera de baix circulen molts de cotxes, però moltíssims. Aquí estem un lloc, no sé per què, que si veiéssiu la carretera que hi ha per anar de l'àngol aquí a les cases, és un camí que fa anys se podia circular, però ara hi ha dificultats per a cruzar-se dos cotxes. I també tenim el problema que d'aquí a les cases, fins a la cementera, ja no existeix ni este camí. Moltes vegades mos han prometut un passeig i este passeig no arriba mai. O sigui que aquesta carretera me la tocarà tragar sí o sí. Estan augmentant els controls dels Mossos també, especialment en velocitat per allà a Tarragona. És allí on ara s'estan concentrant molt més accidents, com us comentava ara, però no hem de baixar la guàrdia. Sabem que aquí, qualsevol dia, igual el que va passar esta setmana aquí, hi ha accidents. M'ho enterem perquè la gent mos ho passeu, perquè els diaris, si pogués ser callar, us callarien, perquè no volen que la gent conegui el que estem patint els veïns. El que vos dia és que continuarem amb els talls. Avui és el 91,